O sigui que, resumint, aquesta clau que fa que sempre diguis que sí, s'ha de fer venir del cel, oi? Sí, just. D'acord, doncs així ho provaré. Si la Verge me la volgués enviar, no se sap mai, oi? Ho provaré. Maria, la clau! És aquesta. Ja has de marxar a casa? I el gelat? No volies un gelat de xocolata? Anem-hi ara mateix. No, ara no. Doncs quan? No ho sé. Li demanem al cel que també ens resolgui això? No, sisplau. Deixa la Verge tranquil·la. No la molestis per un gelat de xocolata. No, és massa important. No ho podem decidir nosaltres quan hem de prendre el gelat. Ho hem de preguntar. Maria! Envia'ns algú que ens digui quan ens hem d'esperar per prendre'ns un gelat de xocolata. 7 segons. Mira, jo visc aquí. I he passat 1000 vegades per aquí i sempre he pensat, qui deu viure aquí? Saps que vull posar la botiga just aquí davant? La llibreria? Sí, així ens veurem tots els dies. Doncs així, adeu. Has estat molt amable amb mi. Ara tinc ganes de prendre un bon bany calent. Em descuidava de dir-te que... Digues. Que tinc unes ganes de fer-te l'amor que no te les pots ni imaginar. Però això no li diré a ningú. I encara menys a tu. M'haurien de torturar per obligar-me a dir-ho. A dir què? Que tinc ganes de fer l'amor amb tu. No pas una vegada només, sinó moltes vegades. Però a tu no t'ho diré mai. Només si em tornés boig et diria que faria l'amor amb tu ara mateix aquí davant de casa teva tota la vida. Corre! Et mullaràs que tornarà a ploure. Princesa. Està xop. Te li fa, és igual el vestit. El barret sí, el barret moll em molesta molt. Si pogués trobar un barret sec, però ara és impossible. Com era? Ah, sí, era molt fàcil. Maria, envia algun bombarret sec per aquest amic meu. Doncs així, bona nit, princesa. Fins aviat. La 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 la.